Home, trist. Va ser un dilluns trist. La notícia ja la sabia perquè fins i tot de vacances allà amb la meva família ja vaig rebre una mica els inputs i tot, però ja sabia el que em trobaria el dilluns, o imaginava el que em trobaria el dilluns. Tot i així va ser trist perquè, sobretot, amb una sensació... Una cosa és que tu dius... I evidentment, aquí sempre hi ha un tema de percepcions. Jo sempre insisteixo molt que és la meva percepció i és la meva opinió, el meu punt de vista, i com he repetit i torno a repetir que no és la veritat absoluta, però el fet de que en un moment donat, amb la sensació d'haver fet bona feina, d'haver passat una pandèmia, on vam treballar del valent, on crec que vam estar a l'alçada de la necessitat del país i dels ciutadans. Després obrim centres de dia, un hotel, la botiga solidària, on s'han fet tantes coses junts i llavors que t'arribin a apartar... Clar, la sensació és no m'han apartat per ser un incompetent, per dir-ho així, no? M'han apartat perquè ja no tinc la confiança d'algú, o perquè un vicepresident, quan el contradic, perquè penso que no s'han de fer així les coses, no és permeable a les crítiques. I al final jo tinc molt clar el perquè se m'ha acomiadat. Llavors aquell dia va ser trist, però també et diria una cosa, és a dir, jo al final, que no em fa ni millor ni pitjor, és a dir, el fet d'estar vinculat amb l'entitat amb total 29 anys, jo crec en l'entitat, crec en el que fa l'entitat, i al final, si no hi soc jo, tampoc no em sap greu. Hi havia el meu president, que jo me l'aprecio molt, va tenir unes paraules d'agraïment, el qual li agraeixo, i l'important és que es puguin continuar fent coses. I a partir d'aquí, jo em vull quedar amb això. Escolta'm, hi haurà un altre recurs, un altre centre de dia a la Vall del Nord, per als padrins i padrines d'aquella vall, i jo vull creure que encara que no hagi estat a la seva inauguració, jo puc dir, i orgullós dir, que jo i el meu equip hem fet realitat aquest quart centre de dia també. M'agradaria que la tasca als socis i a la ciutadania en general quedés reconeguda. A partir d'aquí, evidentment, cadascú tindrà la seva conclusió, no? Però sí que et puc dir que la realitat és que avui en dia, si jo vaig entrar a la Creu Roja, 11 empleats, ara n'hi ha 82. Abans no hi havia 0 centres de dia de Creu Roja i ara n'hi ha 4. Abans no hi havia un hotel i, si Déu vol, al juliol hi haurà un hotel. És a dir, tot això és innegable. A partir d'aquí, que es vol reconèixer més o menys, així cadascú ho reconeixerà o no. Però els recursos hi són i estan a la disposició de les persones. I ja està. Jo em vull quedar amb això. Sens dubtes, tot això sempre afecta, i afecta per bé o per malament en diversos aspectes. És a dir, una trajectòria professional on s'han pogut crear tantes coses, entenc o vull entendre que són punts positius per a un professional, no? Però també és veritat que al final, sovint, quan hi ha tant rebombori, sobretot mediàtic, al final tothom surt esquitxat, perquè la Junta actual surt esquitxada, l'entitat surt esquitxat, i jo surto esquitxat, evidentment, perquè al final no caic bé a tothom, que és normal, que no tinc cap pretensió de caure bé a tothom, lògicament. I això pot ser un punt que em pugui afectar en la recerca d'una nova feina. Clar, jo ara hi ha com dos horitzons, no? És a dir, hi ha donar suport a la segona candidatura amb l'esperança que valorin la feina que he fet i que hi hagi una possible nova contractació i reincorporació a l'entitat. Això és una banda. I d'altra banda, si no es va per aquí el meu futur professional, evidentment hauré de buscar altres horitzons professionals, no? I aquí és on es veurà si la percepció a nivell del mercat laboral
doncs és una percepció positiva o no del Jordi Fernández professional, per dir-ho així, no? Perquè entenc que contractes al professional, no? Després de 29 anys, la Creu Roja forma part de la meva vida i dins de lo possible a mi m'agradaria que no deixés de formar part de la meva vida. També hi ha una realitat, és a dir, si la candidatura derivada de la Junta actual fos la que guanyés, durant uns anys probablement jo em posaria de costat, perquè el que no té sentit és que vagis a treballar i aportes el teu temps o les teves energies a la Junta que t'ha acomiadat. Això sí que no tindria sentit, no? Però, per exemple, si guanyés la segona candidatura de l'Alexis Estopiñán, o a través de contractació o a través de voluntariat, llavors sí que m'agradaria continuar vinculat a l'entitat. Doncs és una bona pregunta, perquè el dilluns al matí, evidentment, amb la liquidació, vaig anar a veure el meu advocat i al final hi ha aquí dos elements. És a dir, un no ha de prendre decisions amb calent i, quan t'acomiaden, encara que intentes ser racional, doncs és bo que algú et pugui fer veure quina és la millor decisió possible. Però també hi ha un altre element, és a dir, jo ja, quan se'm va acusar d'assetjament, que no hi va haver cap denúncia, insisteixo i repeteixo, el meu advocat ja em va defensar de la meva junta va fer un comunicat en el qual em donava l'esquena. Ja en aquell moment tampoc vaig prendre cap acció judicial i si no hi ha unes novetats destructives de la junta actual envers la meva persona, no prendré accions legals. Sobretot, primer perquè no és el meu estil, però segona, com et deia abans, al final és quitxolar l'entitat i jo continuo creient en l'entitat. Jo crec en la Creu Roja, crec en el que fa la Creu Roja, no crec en les persones que pretenen dirigir-la després de les eleccions, o almenys la primera candidatura, però en principi si no hi ha res destructiu no prendré accions. Una part dels membres de la Junta, hi ha el Joan Brasés Montaner, qui va votar també en contra i fruit d'aquestes decisions ja va presentar la seva dimissió, membres o companys i companyes de la pròpia Creu Roja, de l'equip, per dir-ho així. En aquest sentit, la veritat és que m'he sentit amb suport, m'he sentit acompanyat, molts missatges, moltíssims, amb mostres de suport, i en aquest sentit no canvien la situació, evidentment, jo els dic a tothom, no canvieu res, però de veritat que sempre és una ajuda, sobretot moral, de dir, escolta'm, estem aquí, no sé què, la veritat és que t'ajuda moralment a seguir lluitant i al meu entendre sempre a lluitar per una injustícia. I aquesta és la meva postura. Per respondre a aquesta pregunta potser t'haig de fer hipòtesis, no sé ben bé si sé veure cap a on anirà, però la primera candidatura, com he dit, i no em sap greu tornar-ho a dir, una junta sense cor, sense valors, amb una visió molt freda i de l'entitat, que això es derivarà amb la seva creació de nous recursos i de nous projectes. Jo vull creure, i a més, a la segona candidatura hi ha 3 persones concretament que han estat voluntaris molts anys, molts anys, i que coneixen molt a la Creu Roja. Un d'ells que també és metge d'urgències. Vull dir, jo per mi la segona candidatura, no dic que en sapiguin més, perquè penso que aquí no és tant el fet que en sapiguis més o menys, però jo penso que encarnaran molt més els valors i seran molt més valents o amb moltes més ganes de crear més recursos i de donar suport a més projectes. Jo només us diria que sobretot els 160 més o menys voluntaris que tenen dret a vot, que són els voluntaris actius, i els 4.478 socis
que l'última dada que tinc en memòria doncs, hi havia la Creu Roja. És molt important anar a votar. El fet que hi hagi dues candidatures és un model de democràcia al final, perquè quan hi ha dues candidatures doncs, les persones amb dret a vot tenen l'elecció de votar l'una o l'altra, i d'aquí als que vulguin escoltar-me i que vulguin fer-me cas, doncs voteu a la segona candidatura. Perfecte, Jordi. Doncs moltes gràcies. Merci a vosaltres.